El Balonmano La Roca va aprofitar la tradicional trobada de final de temporada amb patrons i patrocinadors per presentar un nou i il·lusionant projecte que podria veure la llum aquest proper 2018. Es tracta de la Handball Cup, un torneig d'handbol femení que es durà a terme a La Roca del Vallès i que busca promocionar i potenciar la pràctica de l'handbol entre les noies. Es buscarà un màxim de 32 equips, no volem més per buscar sempre la màxima qualitat. A nivell d'una segona edició incrementarem amb els equips, però sense deixar la qualitat de banda. L'objectiu al final és que vinguin els millors equips d'Europa, des de categories inferiors, infantils, cadets, juvenils, i també ampliarem a categoria sènior, perquè el que busquem és l'espectacle. Categoria sènior és un bon lloc per potenciar aquest espectacle. Un acte celebrat a l'auditori de La Roca Village que va comptar amb la presència del president de la Federació Espanyola d'Handbol. Francisco Blázquez va escoltar atentament tots els detalls de la Handball Cup, donant suport al projecte i felicitant la iniciativa rocarola. El balonmano català, el balonmano La Roca, se posiciona y quiere hacer un gran evento de este tipo y sobre todo quiere dar a conocer lo que ha sido su historia, de dónde viene, hacia dónde quiere ir, hacia dónde quiere seguir caminando. Creo que es muy importante, sobre todo en un momento tan dulce como se encuentra en este momento. Es el resultado de un gran trabajo de muchos años que se viene reconocido ahora con los grandes campeonatos que están teniendo en las distintas sectores que juegan. El club que presideix Joaquim Planas va aprofitar aquesta trobada per explicar els grans resultats de la base aquesta temporada, on destaca per sobre de tot el campionat d'Espanya aconseguit per l'infantil femení. Un treball de pedrera que any rere any va donant els seus fruits i que no s'entendria sense la col·laboració de tots els membres del club. La fundació ens ha permès una sèrie de coses que són molt importants pel desenvolupament nostre. Ha sigut unes aportacions econòmiques a través de la fundació que ens han ajudat a potenciar al màxim els nostres entrenadors. Crec que la base, principalment la base, tenir uns bons entrenadors és clau per els nanos puguin pujar, no tan sols esportivament, sinó de tota manera. També es van presentar les noves equipacions per la propera temporada 2017-2018, que per primera vegada portaran el logotip de l'Hospital Sant Joan de Déu, seguint la línia de treball solidari que ja porten realitzant des de fa temps. També es va presentar el logo i alguns dels actes del 65è aniversari del club, que tindrà lloc durant aquest 2018.